document esmenten Colom com a capitanius nostrum. Efectivament, Joan Colom és capità del rei Ferran. El 17. A Portugal es mou a la cort de Joan II, hereu universal dels regnes catalans de Pere Conestable. 17. Joan Colom també va servir a Catalunya la causa de Pere el Conestable, rei dels catalans. 18. A Portugal té per companys aquest Cristóbal Colón. A l'esquerra continuem parlant de Cristóbal Colón, de la història oficial. Jo tot el que us dic a l'esquerra és història oficial. Oficial d'un llibre o oficial d'un altre, però tret de llibres oficials. Clar, no tots els llibres diuen el mateix, per tant jo he anat aquí espigolant i he anat posant el que m'interessa per comparar-ho, evidentment, perquè la història oficial et diu 20 coses. Des que és analfabet, des que no és cristit, des que és un pelacanyes, des que és un prim de pillo, un home interessant, un mercader, un noble, un meganoble, un príncep. Tot això és història oficial. Jo vaig triant una mica, però el que importa és que hi hagi almenys un punt de coincidència. Doncs també Portugal diu que té per companys amb aquestes expedicions que van unir avall per l'Atlàntic, a Guinea, amb expedicions militars, els Zambuja, els Silva, els Anes i els Ateire. En aquesta revolta a Catalunya de la Generalitat contra Joan II, a les ordres de Pere el Conestable, també hi havia els Zambuja, els Silva, els Llanes i els Ateire. 19. El rei Ferran esmenta en Colom en un contracte com a nobilem virum. Ho he fet de memòria, sí que he conegut una llatinista, potser no és nobilem virum, potser és nobiles vires o no, bé, jo diria que està bé, nobilem virum, Sí, sembla que està bé, no? Home noble. El 19. En Joan Colom és un cavaller també i pertany a la noblesa. El 20. Cristóbal Colón, tothom ha discutit on va néixer, qui eren els seus pares, quina llengua parlava, d'on va sortir, on va tornar, on es va morir, on són els seus ossos, com es deien els seus fills, els seus nebots. El que no discuteix absolutament ningú és que va ser virrei, almirall i governador general. Això no ho ha discutit avui dia ningú de ningú. Doncs en Colom és virrei i governador generals, càrrecs inexistents a Castella. Seria com avui algú que ens digués soy extremeño y ahora me preparo para el Endacari de Extremadura. Vosaltres dieu com l'Endacari del País Basc, no vols dir? No, l'Endacari d'Extremadura. Alguna cosa fallaria. Doncs se'ns diu que en Colom van anar a veure els reis de Castella i els reis de Castella li van donar uns càrrecs que no existien a Castella. Però sigui com sigui, amb aquests càrrecs sí que s'acorden perfectament amb els càrrecs que tenien Joan Colom i Bertran durant aquesta guerra, que és del Consell d'Estat i té càrrecs semblants als del virrei i governador general. No els puc citar, però les funcions que fa d'ambaixador, de jutge, de fiscal, de nomenar gent, de les missions diplomàtiques que l'invoquen, dels informes que envia el Consell d'Estat, són compatibles, perquè no sabem exactament quin càrrec té, a més d'ambaixador, se l'esmenta com a ambaixador, però que podia ser perfectament governador, podria ser portaveus de governador, penseu que el portaveus de governador és el càrrec immediatament per sota el virrei i que en alguns casos s'entrellacen les funcions de virrei i les de governador i en alguns casos judicis entre un virrei i governador perquè un ocupa o exerceix les funcions d'un altre, no? Se li menja el terreny. Això també ho tenim a la documentació de l'època. Per tant, el Colom català té quasi els mateixos càrrecs que el Cristóbal Colón, que només. Cristóbal Colón és almirall. Joan Colom i Bertran és vicealmirall i almirall. Cristóbal Colón, quan entra a Barcelona, és un home vell, amb cabells blancs i, com ens diu el pare Casas, semblant un senador romà. Un senador romà de 41 anys no. Ara, quan entra a Barcelona, té 79 anys, que és l'edat aproximada, 78, 79, no sabem el dia exacte que va néixer, però o 78 o 79 anys, sí que semblaria un senador romà amb els cabells blancs i una figura venerada. Algú m'ha dit, no pot ser aquest, perquè quan torna, o quan segons tu a Amèrica té 77, 78 anys, no pot ser aquest. Dic, home, a veure, jo no he vist cap llei que digui que si tens 75 anys ja no pots pujar a un barco.
I si ets bisbe, als 75 anys has de plegar de bisbe. I si ets papa, no pots ser papa als 75 anys. Oh, però és que a dalt d'un barco per Amèrica, i bueno, que els polítics que no van amb autocar o amb cotxe o amb avió per tot el món, se'n para que no anaven amb avió per tot el món. Anar a dalt d'un barco no vol dir remar ni tirar les... Això hi havia els mariners, hi havia els grumets que feien aquestes coses. Ell simplement és un home de director, és un polític, és un virrei, és un almirall. Tira cap aquí, puja això, baixa allò, mira la profunditat, gira a la dreta, gira a l'esquerra. Per això no cal tenir 40 anys, Es pot fer tranquil·lament als 90 anys. El que passa és que com que tenim una visió deformada d'aquest passat, ens sembla que no, i a més tampoc existia la jubilació, ni la prejubilació, ni la jubilació anticipada. Abans la gent es moria treballant, no? Segur que tots vosaltres heu recordat els pares o avis, de cop i volta anaven a la vinya, avui em trobo cansat, mira, em quedo a casa, i al cap d'un any, doncs com un pollet, ens anàvem allà pum, i s'ha acabat. Doncs en Colom s'està 4 anys que no es pot bellugar. Diuen que estava malalt del reuma, dic, sí, clar, què els hi passa? Els ossos ens fallen, les articulacions fallen, no? Doncs en Colom li passen coses pròpies d'un home molt gran. El mateix Colom, abans 23, diu, abans de morir es compara amb el centenari Abraham. Segons jo, i això sí que dic, segons jo, Colom mor als 92 anys, després d'estar 4 anys al llit sense poder-se moure, i dient en els reis que li diuen vine'ns a veure, i diu no puc, i diu, i sort tinc a les nits que refresca la mà, puc bellugar la mà i puc escriure-us. O sigui que s'està realment, com diuen els cronistes, va morir de molt vell, va ser un home que es va morir de vell, no de malalt, sinó de vell, com diuen, es va morir de vell. 24. Cristóbal Colom té propietats que deixa en herència als seus fills. Aleshores, com que no estan d'acord, hi ha uns plets entre els fills que es ballen per aquestes propietats. Joan Colom té cases i propietats a Catalunya. Cristóbal Colom viu al barri de Santa Maria, segons les cròniques, de Sevilla, però mai ningú ha pogut trobar aquestes cases on vivia Colom a Sevilla. I fins i tot el Consuelo Varela diu, no és veritat que tingués una casa a Sevilla, no és veritat. Però en canvi sí que sabem que té cases al barri de Santa Maria del Mar a Barcelona. Per tant, és fàcil canviar Santa Maria del Mar o Santa Maria de Barcelona a Santa Maria de Sevilla. Hi ha un cas molt fàcil que us explicaré que el veureu. Mentre preparàvem el segon viatge a Sevilla, clar, segons les cròniques, diu que la reina va voler pujar a la torre de Santa Maria la Blanca a mirar els mariners, perquè des de dalt de la torre es veia el port i els mariners com feinejaven i preparaven tota l'expedició. I va pujar a la torre i va baixar. On és el bany? No, perquè la reina era Barcelona. La reina era Barcelona, per tant havia de tenir les cames molt llargues perquè des de Barcelona poder-se enfilar a una església de Santa Maria de Sevilla. Per tant, tota la documentació ens dona els Reis Catòlics a Barcelona, a Catalunya, a Perpinyà, tornen cap aquí, després se'n van per Aragó, cap a Castella, Sevilla, no pinta res. Si la reina puja a algun lloc que es diu Santa Maria, havia de ser aquí a Barcelona, que és justament on es prepara tota la segona expedició i des d'on estan signats els 120 documents que tenim dels Reis que diuen Barcelona, tal de tal de tal, Barcelona, tal de tal de tal, però ja parla en estas costas de Andalucía. Però hem de saber entendre per sobre el document, hem de tenir una visió global dels fets, no podem anar, i diu Andalucía, mira, sí, però tot es prepara aquí, oi?